Per posar el punt final no ens movem de Vic perquè a la capital d'Osona s'hi pot trobar una exposició de cartells força especial. Són els cartells que serviran per anunciar els actes i les fires que se celebraran aquest any. L'objectiu de la mostra és potenciar a la ciutat el disseny i la comunicació. Amb un recull del que es podrà veure a l'exposició de l'Escola d'Art i Disseny de Vic, els deixem. Gràcies per la seva atenció i fins demà a les 2. Bon dia.